Tranquil·les, la processó va per dins. Queden dos partits de Lliga i l'Atlètic Balears es juga a poder lluitar per pujar a segona. Un cierto nerviosismo en el equipo sí que hay, pero Nico está tratando de llevar tranquilidad al vestuario. El rival de diumenge, el Constància, lluita per no baixar a tercera. Per això necessita guanyar els dos partits que queden. Florín creu que ells hauran d'aprofitar aquesta ansietat dels inquers. Yo creo que será un partido a la contra, mira lo que te digo. Que va a llevar la iniciativa el Constancia, pero nosotros podemos hacer mucho daño a la contra. Florín ha arribat enguany a l'Atlètic Balears i ha viscut una temporada única. L'equip ha estat tot l'any en play-off. Si acaben rematant la feina i pugen a segona, serà una fita que no oblidarà mai. Para contarles cosas a nuestros hijos, pues bueno, mira, con un presupuesto muy bajo, con las cosas, sinceramente, lo mal que se han hecho las cosas en el club este año, pues bueno, conseguir un resultado tan satisfactorio para el equipo. Però les coses se'ls han torçat darrerament i fins i tot podrien quedar fora del play-off. Seria un... no és un fracàs, però una... nos sentiríamos mal. Però encara és possible fins i tot guanyar la Lliga. Com diu el tatuatge que du al braç, es tracta d'esforçar-se fins al final. Cada cosa que obtenemos en la vida no llega como un regalo, llega como recompensa al esfuerzo por alcanzarla. Vamos, Atlético, que nos metemos en play-off.